la preparació física és un element clau en el món de l'esport, tant el professional com el popular. Els castells, cada vegada hi ha més persones que es preparen físicament per ocupar certes posicions. Hem de plantejar-nos la preparació física en els castells? Parlem dels fonaments i dels objectius de la preparació física a l'activitat castellera amb l'Aleix Arnau i la Maria Dalmau. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Comencem amb una pregunta oberta. Cal que una colla assigni a una persona, a un equip de persones, per fer preparació física amb els seus castellers i castelleres? Jo personalment penso que sí. No? En el món de l'esport, si ens allunyem una mica dels castells, crec que els especialistes són els que ens aporten el grau de qualitat a l'hora d'oferir un servei, o en aquest cas, un producte que és millorar o potenciar el fet que no hi hagi lesions dintre els castells. Llavors, personalment penso que si hem de deixar-nos referenciar per algun professional, millor que el que ha estudiat per això. No? I creieu que és important que una colla disposi d'aquesta persona referent identificada de fer un equip? És a dir, la colla ho ha de buscar? Ha de ser l'equip tècnic que incorpori aquesta preparació física inherent a l'assaig? O és millor crear aquest paper, aquesta figura, que la colla pugui identificar o que els castells puguin identificar? Quina és la vostra experiència, per exemple? Creieu que ho integreu a la vostra colla? Que és una cosa que es treballa de forma secundària, paral·lela? Jo crec que és important, però és veritat que la Colla Vella personalment no té aquesta figura i crec que actualment hi ha molts llocs, molts espais on practicar esport. I molta gent va al gimnàs, va en centres esportius i ho practica. Llavors, antigament crec que potser era més necessari que ara, tot i que és veritat que el treball específic potser en un gimnàs no el fas. No? Vull dir, específic per fer castells potser no és el que fas, i potser sí que seria el necessari. Com no? Trobar les recomanacions de com fer aquesta preparació amb l'objectiu, no? Amb quins objectius? Jo coincideixo, i precisament has dit la paraula clau. Jo crec que la paraula clau és l'objectiu. Què ens plantegem a principi de temporada amb la preparació física? Què volem? Potenciar els castellers de tronc, de pom de dalt o de pinya? O el que volem és prevenir lesions en el cas que hi hagués doncs, una caiguda? Llavors, a partir d'aquí treballaríem, no? Si el més important és guanyar massa muscular o el que volem és precisament optimitzar doncs, l'estructura central de tronc. És intentar focalitzar-nos i a partir d'aquí treballar. Com bé has comentat, al llarg d'una temporada, doncs, depenent del moment en què ens trobem, potser ens interessarà fer unes coses o unes altres, per la càrrega d'assajos o depèn de la motivació intrínseca dintre del moment. I com creieu que es pot enfocar això a nivell d'una colla? És a dir, posar-ho en pràctica, buscar una estona dins l'assaig, per exemple, a nivell temporal, pensem. Dins l'assaig, buscar un dia específic, fer grups, És a dir, creieu que seria una manera... Plantegem-nos amb una colla que decideix que vol començar, no?, a fer aquesta preparació física. Quina seria la millor manera? Jo, si voleu, poso el cas de la colla jove. La colla jove fa més de 10 anys que fem preparació física, bàsicament enfocada en tota aquella gent que volia un complement més enllà dels castells. Llavors, la preparació física de la colla jove el que busca és aquella gent que té una vida més o menys sedentària, doncs portar-la a fer una activitat més vigorosa, una mica més d'intensitat, per tal que això després creï vincles amb els propis assajos. Llavors, referent a això, crec que l'important és destinar un dia específic de la setmana que no congeixi assaig, per tal que aquesta intensitat d'aquest entrenament sigui superior i no contrarresti a l'important, no? Que són els assajos com a tal. Personalment, així a la jove hem treballat i ens està donant bons resultats. Si més no, també és veritat que abans dels assajos jo també faria una part complementària d'escalfament, sobretot a les zones i als castellers que tenen unes especificacions tècniques més marcades. Concretes. Exacte. Quina mena d'exercicis, de dinàmiques, creieu que són les que són més útils? És a dir, hi ha la preparació física en terme no, general, pots dirigir-la en diferents àrees. Específicament per castells, quines són aquelles parts que prioritzaríeu
assumint que a vegades no es pot arribar a tot. Treball d'espatlles, no? Els ombros, crec que s'han de treballar, l'esquena, tot el que seria també glutis, la part inferior, o sigui, quàdriceps, les cames, i sobretot per gent de folre, treballar molt muñeques, que han d'aguantar molt de pes també en moments molt concrets. Jo crec que seria el treball específic, a part de després el que ha dit ell, fer un bon escalfament abans d'un assaig o d'una actuació. També en aquest sentit que parlàvem, no?, de prevenció, no? És a dir, sí. Buscant aquests objectius, no?, que en altres vídeos en parlem, no?, amb altres companys de la importància de que a vegades aquesta preparació física, més enllà del rendiment, no?, pugui buscar altres objectius. Com... Exacte, exacte. Jo vaig molt alineat amb el que diu la Maria. Crec que hem d'estudiar cas per cas i quines són les necessitats físiques de cada un d'aquests castellers, no? Crec que la definició que ha fet la Maria de la musculatura implicada amb tronc crec que és l'adequada. Llavors, lògicament, abans de l'assaig jo potenciaria el que ve a ser l'activació d'aquests grups musculars. També és veritat que a vegades també la gent de pinya que possiblement no té cap càrrega a sobre, hem de ser previsors, ja que el castell a vegades cau. Llavors, en aquest cas, faria un treball d'activació, o si més no, de potenciació del que ve a ser la musculatura del coll, cervicals, dorsals, lumbars, trapezis, romboides, perquè si passés alguna cosa, doncs estar previsors, no? Sempre diem el mateix, no? No és el mateix que piquem, per exemple, dos ossos, no? Que piquem múscul amb múscul, no? Directament s'amorteix el que ve a ser l'impacte i fa que la lesió pugui ser menor. Sempre dic pugui perquè no se sap mai, no? Ara que parlaves de la part cervical, potser a nivell de pinya, per exemple, és la zona especialment sensible, no? Aquesta part gruix de gent de pinya, que potser no serà la més motivada en fer exercicis tan específics, quina mena d'exercicis els hi recomanaríeu? L'objectiu doble, evidentment, certes posicions necessitaran fer una força en certs moments del castell, però també per protegir-se en cas del que parlàvem ara, d'una caiguda, no? Potser gent que haurà de fer un treball menys intens en altres àrees i que pot sentir-se menys motivat a una preparació física pel fet de fer castells, però que hi ha aquesta part, no? Aquest paper fonamental a les pinyes. Bueno, a veure, el treball és el que... Jo aniria alineat amb això, amb aquesta musculatura que he identificat abans. Bàsicament, hi ha molts exercicis i molts altres esports que podem agafar idees, com per exemple la lluita grecorromana, que va molt pel terra i fins i tot també recolza molt el cap, o treball, per exemple, de rugby, que també tenen realment aquesta musculatura del tren superior molt desenvolupada. Crec que això, si la gent és conscient del que suposa i el que milloraria la qualitat a l'hora de fer els assajos i de prevenir lesions, crec que seria, jo ho enfocaria cap a aquesta direcció, no sé si... Sí, i fer una bona mobilització també. Exacte. Jo crec que fer una bona mobilització d'espatlles i de cervicals, en general seria... Que no ho fan, normalment no ho veus que ho facin, només ho fan si els hi dius. Però jo crec que seria important, abans d'una actuació i també d'un assaig, una bona mobilització. Correcte. Cal que aquesta... N'hem parlat una mica, no? Però cal que la preparació física vagi estructurada a la posició que ocuparà el casteller, o pot haver una part comuna per tots o no? Ha de ser necessàriament individualitzada als diferents nivells? Jo crec que hi pot haver una part comuna, però ha de ser individualitzada. És a dir, no és el mateix un casteller una castellera de tronc, que potser ha de treballar molt més una bona faixa abdominal, una força de braços per poder pujar ben fineta, o el pom de dalt, no?, de la canalla, que els segons i terços, o el que dèiem de la gent del folre, pinya, crosses, és diferent el treball específic que han de fer. Una bona forma física l'han de tindre tots, perquè al final tots aguanten molt de pes i tots han d'estar molt, molt ben concentrats i han de tindre la musculatura forta, però ha de ser específic de cada posició. Ho començaves a anomenar. Hi ha algunes característiques peculiars que haguem de tenir, per exemple, amb diferències de gènere? Hi ha alguna cosa en la preparació física en la que haguem de fer alguna distinció, tant si és amb aquest objectiu de rendiment com en el de prevenció, amb aspecte, per exemple, de gènere o, per exemple, l'edat, que parlaves de la canalla?
Bueno, un efecte, així ara primera que se m'acudeix, un efecte o una raó pels quals potser hem de tindre en compte l'edat és perquè a mesura que ens fem grans, l'osteoporosi, ja sigui amb homes o amb dones, implica d'una forma diferent. Llavors, què vol dir amb això? Doncs els ossos són l'estructura del nostre cos, els músculs són com les vetes que activen, no?, aquesta estructura. Llavors, jo personalment penso que s'ha de partir d'una alimentació saludable i variada, passant per aquí, doncs, després hàbits saludables i després fixar-nos sobretot en quina és la qualitat, o sigui, a nivell intern del nostre cos, per saber quines coses hem de donar, ja sigui en gènere masculí o femení. Però seria, aniria en aquesta línia de la individualització i a partir d'aquí, doncs, supervisió i prescripció d'exercicis. Sí, jo crec que és important diferenciar segons l'edat, també. Vull dir, el que deia ell és important. No pot fer el mateix treball de càrrega una persona de 15 anys que una de 40. S'ha d'individualitzar. I potser els exercicis en funció de l'edat s'han d'adaptar no només en termes de quin grup muscular volem treballar, sinó a nivell de motivació. Ara em feia pensar, no?, amb la canalla, s'ha d'adaptar, se'ls ha de fer, si és que fa certa preparació física amb la canalla, algú que sigui més... més divertit. Més divertit, no?, o que els motivi. Parlo de la canalla, però potser és també el que no són canalla, no?, per introduir aquest aspecte de motivació que els pugui ajudar. Nosaltres sí que sempre abans de començar un assaig de canalla fem dos jocs o així d'escalfament. Això ho fem des de fa molts anys. I amb una actuació també fem mobilització i fem una miqueta d'estiraments actius. Això ho fem normalment sempre amb la canalla. I el que és preparació física de força en si, no la fem específica, però sí que també fem algun joc de forces d'oposició o alguna coseta així, abans de començar l'assaig. Però no fem res més, la veritat. No. Els nens... Potser va integrat, no?, en la pròpia... Sí, és a dir, comences l'assaig amb castells com més petits, no?, i a poc vas com incrementant més força. A nivell de... amb aquestes peculiaritats que parlàvem, a nivell de, per exemple, de gènere, hi ha algun... se n'ha parlat molt, no?, del sòl pelvià, de la importància que té a nivell específicament de castells. Hi ha alguna manera de treballar-ho, això, i en aquest aspecte també preventiu que parlàvem? Ho feu a les vostres colles? Hi ha alguna preparació específica en aquest aspecte? És una pregunta molt concreta que realment crec que seria beneficiós, però en el cas amb el qual treballo jo no m'hi he trobat i llavors no l'he desenvolupat. Per tant, qualsevol resposta que pugui donar al respecte crec que no seria del tot contrastada. Jo em vaig formar fent abdominals hipopressives i potser fa 8 anys o 10, i quan vaig començar a fer aquesta formació sí que gent de la colla em va demanar fer aquest treball i vaig estar potser durant 3 anys fent classes d'hipopressives i de treball de sòl pèlvic. I molta gent em deia que els anava molt bé per treballar tot el que era la faixa abdominal i que a l'hora de fer castells es concentrava molt. Jo com a dona i penso molt. Jo quan estic dalt del castell i sóc molt conscient, sí que és veritat que ho he treballat molt també, en sóc molt conscient, de treballar el sòl pèlvic, d'apretar molt el que és l'abdominal i no sé si... Important incloure, jo crec, no?, que és important. A nivell després de recuperació, després de, no?, de tornar, sí, a fer castells després d'un embaràs, per exemple. Sí, sí, és molt important. És a dir, jo tinc dos fills i he tornat a fer castells i he tornat a fer castells molt grans. I abans de fer castells t'has de fer una bona recuperació i el sòl pèlvic és, crec que és la part més important que has de recuperar al principi. Correcte. Els avantatges de la preparació física els coneixem, no?, i els hem parlat i un porta a pensar que evidentment pot aportar beneficis. Hi ha algun inconvenient o alguna cosa que hi jugui en contra quan tu vols fer preparació física a una colla castellera? Jo crec que la preparació física és molt important per prevenir lesions i és molt important en general, però no és el més important a l'hora de fer castells. És a dir, els castells són molt tècnics i si tu no tens aquesta tècnica, per molt forta que estiguis, per molt preparada físicament que estiguis, no vol dir que siguis millor castellera. No? Vull dir que s'ha de veure aquestes diferències. Vale? Pots estar molt preparada físicament,
però si no tens una bona tècnica, és a dir, si no fas uns assajos, unes repeticions d'aquella posició, d'aquella tècnica de castells, no et complementes. Vull dir, és un treball complementari, però crec que la tècnica pesa molt més que la preparació física. Sí, bàsicament coincideixo. Jo crec que si hem de mirar el casteller perfecte és el que va a tots els assajos i fa una preparació general de totes les capacitats físiques i que això tingui la transferència a l'assaig. Llavors aquest és el casteller perfecte. A partir d'aquí, el que fa que la gent no pugui fer preparació física o no vingui a preparació física? El temps. Tenim a vegades 2-3 assajos, a més una diada castellera, això vol dir que durant la setmana tenim 2 dies lliures. Aquests 2 dies lliures també els tornem a dedicar a nosaltres mateixos, que és la preparació física. I llavors això pot ser la limitació més gran que jo he identificat a l'hora de que els castellers es motivin i facin aquest tipus d'activitat complementària. Però sí que és veritat que si no s'assaja, és impossible que trobem un bon casteller, només amb preparació física. Per tant, jo crec que és el cúmul de les dues coses. La combinació, no? L'equilibri entre les dues coses i que potser sí que algun casteller en concret, per assolir els objectius com parlàvem abans, necessiti dedicar una mica més d'aquest prou de temps que a vegades és difícil de trobar, no? Però molt bé. I acabem amb alguns dubtes concrets. Així per resoldre una mica més ràpid, sí o no a anar a entrenar en el gimnàs abans de l'assaig de divendres? Jo crec que no. Jo crec que ja has d'anar un dia abans o un dia després o... Jo crec que no, perquè l'assaig d'un divendres ja és un assaig intens. És un assaig de fer proves molt intenses, preparades de cara a una actuació, i crec que no, bueno, que llavors arribes amb els músculs molt carregats. Si tu vas a fer en un gimnàs uns estiraments, una classe suau de pilates o el que sigui, doncs perfecte. Però si vas a fer una classe de força, no. Responde també. I tant que sí. Jo amb aquest cop no coincideixo. Jo crec que sí, sí, sempre i quan la càrrega d'aquest entrenament previ no sigui diferent a la que facis normalment. M'explico? O sigui, si vas a fer màximes d'entrenament abans de la diada, abans de l'assaig, lògicament serà perjudicial per l'assaig. Però si el que vas a fer és exercicis recordatoris, estiraments, com ha comentat, doncs lògicament en aquest cas sí. Llavors, jo... Sempre i quan... Sí, però... Sí, sempre, sí, és un treball complementari. Exacte, sempre i quan es mantinguin els estàndards habituals, no facis coses fora del normal. A la diada, sí o no, sortir a córrer al matí o anar en bicicleta a la diada? Doncs jo vaig més o menys a la mateixa línia. Jo crec que si estem parlant d'un corredor que corre de dilluns a divendres i sortir abans de la diada li resulta... generar una atmosfera de relaxació i de concentració, perquè ja aquesta activitat ja la fa habitualment, sempre i quan no es porti al límit, no fer una cursa, doncs li diré que sí. Si, per altra banda, no has corregut mai o no has anat mai en bicicleta i el dia abans decideixes, doncs, vinga, va, aniré, faré 50 quilòmetres i venia a la diada. També depèn de la posició del castell. Jo crec que depèn, eh? És veritat que durant la temporada passada va estar molt de moda amb algunes colles que anaven en bicicleta a algunes actuacions, però... Hi havia diades importants que no hi anaven aquell dia de l'actuació, sinó que hi anaven el dia abans. Perquè ja tenien com aquella estructura marcada durant l'any o el que sigui de fer rutes en bicicleta, i anaven el dia abans perquè el dia de l'actuació, doncs, si eren molts quilòmetres o el que sigui, arribar fresc, vull dir, al final t'has de dutxar, t'has d'anar, no? Has d'anar a fer castells, t'has de canviar. Jo crec que si és un recorregut curt no passa res, però si tu has d'anar a Montserrat, bueno, si vas a fer castells petits potser no passa res, però si has d'anar a fer un castell gran... Potser és massa, no? Sí, depèn de la posició. Si estem a l'últim cordó, possiblement pots anar a Montserrat i tornar i no hi hauria cap més problema que has d'estar concentrat. Però si estem parlant d'estructures importants, de posicions importants al castell i no has anat mai en bicicleta, doncs tornem el mateix, no? Jo crec que el millor és fer el que fas habitualment per no trencar els esquemes i que després la diada surti com vols, que és l'activitat important. I última pregunta. Sí o no a fer altres activitats a més de castells? Parlem d'altres activitats físiques. Com per exemple? Com per exemple el que fa assaig dimarts i divendres i dilluns i dimecres a futbol. Sí, hi ha molta gent, no? Bueno, si no sé, a la nostra colla hi ha molta gent que a part de fer castells fa altres esports i fa altres coses.
sobretot amb canalla, vull dir, jo crec que tenen tots els dies plens, perquè a part de fer castells fan futbol o bàsquet o hoquei, la canalla que tenim nosaltres fa de tot. Llavors, els dies que no hi ha castells fan el altre perquè tot no és compatible. I en persones adultes, jo crec que sí, que hi ha gent que fa futbol i que fa bàsquet i també fa castells. I si estan acostumats, jo crec que si ho fas des de petit tu tens el cos acostumat, el que dèiem, no? Si tu estàs acostumat a tindre aquesta càrrega d'entrenament, l'únic que sí que és important que tindre un dia de descans, com a mínim. Tot el que sigui evitar el sedentarisme, doncs jo sóc pro. Per tant, qualsevol activitat que es pugui fer els dies que no hi hagi assaig, jo estaran amb el meu suport absolut. Sí que és veritat que, lògicament, el que no podem fer és, si algú es dedica a l'èlit o semièlit a algun esport, per exemple, al futbol que ha sortit, doncs, si aquesta persona li traiem a futbol, que és la seva passió també, doncs possiblement no vindrà tan motivat a castells. Per tant, jo no seria ningú per dir-li, escolta, millor que no facis això perquè et beneficiarà amb l'altre, perquè em dirà, home, pues a mi m'agraden les dues coses. Llavors, crec que és ser conscient en quin moment de la temporada ens trobem per tal de fer unes exigències amb un o l'altre costat. Però potser a l'hora d'animar-ho, aquella persona que no la fa, aquesta activitat complementària, potser n'hi pot haver algunes que sumin més que unes altres, no? Imaginem algú que estigui tan motivat a castells que vulgui fer una altra activitat, no? Aquesta potser sí que es podria dirigir, recomanar, algunes coses que t'ajudin més, una activitat en la que tinguis menys risc de lesió de cara a no, no, a no tenir lesions extracastelleres? Abans has fet una pregunta que crec que és la clau d'aquesta. Sempre i quan estiguis dirigit o tutelat per un professional, l'activitat ha de ser saludable. Si ens animem a fer coses que no hem fet mai i sense supervisió, possiblement no sigui el més recomanat. Llavors, a qualsevol persona que vulgui començar a fer activitat física, sempre i quan sigui amb supervisió, jo crec que sóc pro. Sí. I el risc de lesió pot ser en qualsevol lloc, no només en els castells, en qualsevol esport. Ens ha passat a qualsevol, no? Setmana abans de la diada tal, fent la tonteria més, doncs hi ha una lesió. Molt bé, doncs Maria i Aleix, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Recordeu que aquesta conversa, que aquest vídeo, forma part d'una sèrie de preparació física i castells que podeu trobar al canal de YouTube de la coordinadora. Moltes gràcies i fins aviat.